Maduixa, Maduixa, Maduixa. Jo passo pel pont, jo no m'arrisco. Toma. Estem a la comarca d'Osona, a Santa Maria de Besora, i avui anem a fer una ruta del Salt del Mir. Hem arribat fins al restaurant, però en el pàrquing no hi havia lloc, així que ens hem tingut que anar una miqueta enrere el camí. I bé, comença la ruta. Rutes amb fatiga crònica, Osona, Salt del Mir. Hem arribat aquí a la masia, aquí a Can Mir. I agafem el camí cap avall, cap al salt. Aquesta és una ruta curteta, aproximadament d'uns 4 quilòmetres. Bé, avui hem arribat que estàvem a una temperatura d'1 grau. La previsió era menys 1, però bueno, millor. Fa un bon solet. A més arribem a una zona que està una miqueta més geladeta. Bé, hem arribat a una tanca que la Núria ens l'obre. Vigila que passa la corrent, Núria? Podem tirar per aquí, però seguim per aquí, perquè per aquí és més escarpat i baixem pel camí, que és més fàcil. Ells van fent, van tirant cap avall. És cap a l'altra banda. Vale. Esquerra, 20 meters. Bueno, em diu esquerra. Esquerra, Ja, que sí, 7 meters. Que anem a l'esquerra. Anem a l'esquerra, a veure si el poso en català. Ja l'havia posat en català. A veure què passa aquí. Esquerra, això és English. A veure, anem a mirar. Aquesta zona està una miqueta gelada. Ja. Per aquí baixem de la drecera i és agafar aquest camí cap a la dreta o bé seguir la drecera cap avall. Nosaltres agafarem el camí amb no tanta dificultat. Abans hem tirat cap a aquesta banda d'aquí, que ens hem equivocat, i bé, hi ha una mica d'espai, un espai amb com una mica de bassa, i estava, bueno, ja ho heu vist en el vídeo, que estava tot congelat. Seguirem a la dreta. Drecera. Ara volen fer drecera. Aleshores de seguir el camí aquest d'aquí, aleshores de seguir el camí aquest d'aquí, volen seguir aquest d'aquí, pel camí de cabres. Anem pel camí de cabres. Aquesta és el que li diuen la resclosa, feta amb fustes i barrejant aigua. Hem de passar pel pont, és una mica perillós. Pel pont? Pues suposo que passar pel pont, dic jo, no sé. Han passat tots per sota, perquè els hi fa gràcia. Jo passo pel pont, jo no m'arrisco. A veure, el pont. Vinga, anem a passar pel pont de la resclosa. Maduixa. Els minis. Oh no, una. Vol, Núria?
que se me cau! Hem arribat a una intersecció i a veure cap on tenim que tirar l'intersecció. El Tomro, el Molí, Santuari de Bellmunt. Suposo que serà a la dreta. Suposo que serà a la dreta. Suposo que serà a la dreta. Bé, tornem al camí, deixem aquí el presumpte molí i tirem avall. I ara o bé anem cap a la dreta o bé cap a l'esquerra. Anem a decidir. Què volem anar, per la dreta o per l'esquerra? Ara la Núria estava dient, diu, que anem cap a la dreta, anem cap a la dreta o anem cap a l'esquerra? I diu, no, anem cap a l'esquerra, que hi ha una senyal de perill cap a la dreta. O sigui que, doncs anem cap a l'esquerra, òbviament. És maco, això, no? I mira, cap aquí a la dreta. No sé cap a on anem per l'esquerra, però com anem cap allí, saltarem o no saltarem, saltarem o no saltarem. Aquesta construcció d'aquí al darrere té més pinta de molí. Allò hauria de ser una caseta, però això d'aquí té més pinta de molí. Anem a investigar? Sí, no. Hi ha gent, hi ha una taca groga. Què fem? Esperem. Anem a mirar què hi ha per aquí. Ara es veu més. Come on, let's go. Hi ha una barra i una cosa que puja cap a dalt. I cap a dalt puja. I aquí hi ha la fusta aquesta, que no sé si es veurà, que té pinta que per aquí que hi ha l'aigua. Però està tapat ara. I aquesta d'aquí està tapada també. I aquesta d'aquí també està tapada. Mitja volta. Bé, està passiu. Aquí hi ha els forats. Segurament devien ser algunes bigues per fer una planta. Aquí hi ha una altra biga. I allà hauria d'haver-hi alguna cosa enganxada a la paret. La finestra. Ves tirant. Les botes són impermeables, però pensa que del turmell cap a dalt no, eh? Anem a intentar passar per aquí, perquè per aquí sembla que no hi hagi gaire gel. Ja en passem. Mirem a veure si podem arribar-nos fins allà. Aquí està el terra bastant trillat. Bueno, ara cauen. Toma. Xof. A veure si es cau alguna estalactita d'aquesta. Xof.
Ja hem acabat el Salt del Mir, és un lloc interessant, és xulo, és maco. Van caient els trossos de gel i és espectacular. És un salt que farà uns 30-40 metres d'alçada i és molt maco. És molt maco. I si voleu anar, és molt interessant. Des d'Osona, Salt del Mir, Santa Maria de Besora, per rutes amb fatiga crònica.